va sortir una notícia que un poble a prop de Wisconsin o Massachusetts o un nom dels Estats Units, que no recordo exactament, vull dir, era per allà dalt, al costat on, al centre, no? I res, resulta que una muntanya va caure, literal. I hi havia un poble a prop de Wisconsin o Massachusetts que ja no hi era. I això havia passat en relativament poc. Quan dic relativament poc vol dir potser minuts. Vaig acabar de dinar i allò que el dia següent hi penses, dius, ostres, com estarà aquell poble? I mires les notícies esperant que et diguin, doncs ja hi ha supervivents, els estan buscant, no els estan buscant. I em vaig sorprendre perquè no van dir absolutament res. I semblava que allò no fos important. I semblava força relatiu el fet de que un grup de gent hagués tingut un últim instant per dir-se la veritat a la cara. Això es diu la muntanya. La muntanya s'ha dit després de segles de d'una ombra. La llavissada de fang que ha agafat a l'Antoni comprant a Can Ancel. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels tres últims dies, la filla de l'Anselm ha cridat de plaer i el seu xicó li tremola el món sencer. I l'estona que triga el torrent desfermat a cobrir tota la vall dona temps als infants a posar-se les botes i sortir a trepitjar vessals. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels tres últims dies, l'Antoni mira els ulls a l'Anselm i confessa que fa 30 anys que li compra només per plaer. Per plaer. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen. Ja tenim el gust de quan floreixen les flors buscant les persones, com quan un canvi t'agafa contra pols. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels tres últims dies, la filla de l'Anselm mira els ulls al xicot i li confessa que creu que prendre's un temps és molt millor, és molt millor. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. I és en l'últim instant en què tothom para un moment les coses es posen a lloc. Moltes gràcies. Esteu bé? Esteu a gust? Tot bé? Està bo l'entrepà, la cerveseta, com sempre, allò pim-pam, entra bé, sí? Hi ha dies que no entra gaire bé, però hi ha dies que sí.